sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Sí, aquesta era la meva pàgina web, on després de fer les fotos, editar-les, les penjo i sobretot en el mercat americà doncs tinc un bon resultat. És un més banc i per mi doncs és molt gratificant. De fet, una de les millors fotos o més importants que he arribat a vendre estan fetes amb aquest objectiu, que és el Sigma 10-20. I avui se'm planteja un dubte. Tinc en ment anar al Parc Doramas, d'aquí de la ciutat de Les Palmes de Gran Canària, a fer una foto. I és una foto que requereix de gran angular. I el meu dubte és si poder fer servir el Tokina, que és el gran angular 11-16, que a més estic fent servir des que el vaig adquirir, ara tot just fa 2 anys i escaig, just abans de deixar Utah i venir cap a Les Palmes. Va ser una gran oferta, va ser doncs, un bon moment per comprar-lo, perquè a diferència d'Europa i dels Estats Units, doncs, en aquell moment tenia un preu molt millor pel canvi de divisa. I bé, llavors què passa? Que hi ha 1 mil·límetre de distància focal de diferència entre el Sigma i el Tokina. El Tokina és un 2.8 i el Sigma és F4, la seva màxima obertura de diafragma. Per tant, el Tokina és més lluminós i també va bé millor per fer Via Làctia, perquè entra més llum, no? Molt bé, no sabria dir encara quin dels dos té millor qualitat, perquè sí que és veritat que el Tokina és un model més nou, segurament que és millor des d'un punt de vista d'imatge o tècnic, però el Sigma realment sempre m'ha treballat perfecte, tant per Via Làctia. Sí que és veritat que té aquest F4 que no és tan lluminós, però vaja, que per fer paisatge, quan sempre l'he hagut d'utilitzar per gran angular, sempre m'ha rendit molt bé. Aleshores, una altra cosa que vull dir sobre la foto que tinc pensat fer ara d'aquí una estona. Es tracta d'un arbre. I diràs, un arbre? No hi ha millors coses que fer? Bé, com diuen en castellà, para gustos los colores, no? I per què dic això? Dic perquè potser fa uns quants anys enrere no hagués prestat atenció a fer una fotografia, a estar una estona fent fotos a un arbre. Però com que alimentem la nostra visió fotogràfica i gustos i anem adquirint experiència també a través d'altres persones, d'altres artistes, d'altres fotògrafs, d'altres músics, el que sigui, no? Doncs et vas enriquint i alimentant una mica de tot el que vas experimentant i coneixent. Aleshores, jo des de ja fa 5 anys que segueixo un fotògraf britànic, exactament de Newcastle, que es diu Thomas Hitton, i que per mi ha sigut un referent en aquest tipus de fotografia i que ha despertat en mi un altre aspecte o maneres de fotografiar, de mirar quan vas pels llocs, no? Especialment i concretament, específicament en temes de fotografia d'arbres o en el bosc, val? Aleshores, el Thomas Hitton és un fotògraf que es dedica sobretot a fer fotografia, a treure molt suc d'arbres, una fotografia d'arbres que estan situats, per exemple, en un lloc com pot ser el Lake District, que és una zona molt maca, és un parc nacional al nord del Regne Unit, d'Anglaterra, gairebé ja fa frontera o molt a prop d'Escòcia. I bé, doncs, si no fos per ell, potser no hagués tingut aquesta inspiració i aquest pensament de dir me'n vaig a fer una foto d'un arbre que està en un parc urbà aquí a Les Palmes, no? Aleshores, no sé si fer servir els 10 mil·límetres del Sigma o els 11 mil·límetres del Tokina.
Doncs si vols comprovar-ho hauràs de mirar aquest vídeo. Acabo d'arribar al que és l'Hotel Santa Catalina, un dels hotels més preciosos, o potser el més maco, el més fantàstic per la seva arquitectura, la seva antiguitat i pel que representa. Aquí darrere, doncs en aquest jardí s'organitzen concerts habitualment i ara l'accés per la porta principal al jardí s'ha tancat perquè ja estan preparant l'escenari per nous festivals de música, ja sigui de música clàssica o d'altres. I allà, com podeu veure, tinc l'accés al Parque Doramas, un dels 3 accessos que hi ha, i és on vaig a fer la foto. Allà hi ha un arbre molt maco que vull fer una foto des de... encara no ho diré. Fa un dia esplèndid. Un dels meus enemics avui és el vent. Fa una mica de vent, però tindré paciència i espero poder aconseguir el resultat que jo busco. El problema del vent és per les fulles, que no surtin mogudes, però tot i així, el que podria fer en aquest cas, en els pitjors dels casos, seria utilitzar una velocitat més aviat ràpida, suficient per aconseguir que les fulles no surtin mogudes, per tant desenfocades. Som-hi! La veritat és que és un lloc preciós. A més, aquí amb aquesta primavera eterna, que ja podem dir que és primavera, estiu etern, perquè realment fa unes temperatures importants. Doncs és un lloc aquest, el Parque Doramas, molt maco, per la llum, pels colors, per les plantes. Allà és on últimament he estat fent moltes fotos de KUSA. El Martinet, i aquí mateix, estic veient l'arbre. Un altre inconvenient que jo tenia por és que en trobés alguna persona fent ioga o descansant, així que ara aprofitaré que no hi ha ningú per esplaiar-me i fer les fotos que vull fer. Durant el trajecte he vist diverses fotos, he visualitzat diverses fotos que després de fer la principal faré d'altres. Som-hi! Music, sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music, sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music, sweet, sweet music.
No em diguis que això no val la pena venir aquí, relaxar-se una miqueta i fer unes bones fotos. Tinc tota aquesta zona per mi solet. Així que m'ho prendré amb molta calma, comencem a muntar el trípode, posem ben baixet, posem la càmera i provarem els dos objectius, el Sigma i el Tolkien, a veure quin dels dos em treballa millor. F16, gran profunditat de camp, el trípode ben baixet, enfocarem cap amunt i polaritzador també. Som-hi! Morning light, yeah. Oh, sweet music, sweet music. Give me some love and music, sweet, sweet love and music. Sweet, sweet music, sweet, sweet music. Give me some love and music, sweet, sweet love and music. Estic suant la cansalada. Ja tinc una primera foto, almenys per comprovar que tot està bé, i ara faré altres composicions. També jugant una mica amb la font aquesta que tinc aquí al meu davant, des de més enrere, des de sota. Fa molta calor, així que he d'anar per feina. Això és un infern. Ara el que faré, tinc la càmera en vertical, amb la clau L aquesta, que va bé, molt bé, per fer aquest tipus de fotos panoràmiques, ja sigui horitzontal o en vertical, perquè l'epicentre el té aquí centrat en el trípode. Però diferent quan desplacem la càmera i queda descentrada del trípode. Per tant, tenir aquest eix el màxim d'alineat possible. Aleshores, el que faré serà, així en vertical, moure la ròtula i faré diferents exposicions, diferents tomes, per després en el fantàstic Lightroom apilar-les totes per fer una panoràmica. També, si volgués, en cada toma, en cada presa de foto, podria fer, per exemple, 2, 3, 4 exposicions de lo mateix, si volgués, en diferents exposicions, i el Lightroom permet fer, construeix una panoràmica HDR també. Som-hi! Primera foto. Ara. Segona. Tercera foto. A mi les panoràmiques també m'agraden molt. Quarta foto, temporitzador 2 segons. Clic. I ara faré una última per si de cas. I ja estarà. I la quarta. Si ha quedat bé, aquí tens el muntatge d'aquesta panoràmica des de sota d'aquest arbre preciós amb aquestes fulles de color vermell. Bé, ara des d'aquí darrere de la càmera, després de fer moltes fotos sota de l'arbre, he obert les potes del trípode per fer aquesta composició. El que faré serà primer enfocar aquí el tronc i després faré una segona foto amb totes les mateixes
ajustaments i tal, simplement mouré aquest punt d'enfoc, el mouré aquí al mig de la càmera, de la imatge, per tenir tant ben enfocat el que és l'arbre, que el tinc bastant a prop, com a 1,5 metres, i després la font, aquí jugant amb aquestes fulles i branques de l'arbre que marquen la font que tenim aquí, just al mig de la foto. Per tenir suficient profunditat de camp i que tot surti ben enfocat, per això faig aquestes dues fotos, primer aquí i després aquí. En Photoshop el que faré és simplement ajuntar les dues capes i ja està, tindré tota la foto ben enfocada des del tronc fins al fons on hi ha la font. Primera foto, i ja ara el que faig és moure per enfocar aquí. A veure si es pot veure millor. Exacte. Per exemple, aquí sota, amb aquestes herbetes, amb el botó d'aquí darrere, enfoco. Enfoquem, tenim la confirmació, apretem. Un consell que us dono sempre, després de fer la foto, comproveu que està ben enfocada. No fos cas, arribeu a casa pensant que teniu una magnífica foto i no hi ha res més lamentable que no poder editar una foto perquè està, doncs, que no es pot aprofitar, que està desenfocada. Per tant, fem la foto i comprovem que estigui ben enfocada i que, per tant, estigui totalment correcta, fantàstica, perquè després la puguem editar i compartir-la, si volem, o imprimir-la, que ja seria, imprimir ja seria l'últim step, no? L'últim pas que hauríem de fer tots, perquè moltes vegades doncs, no podem veure com el nostre treball en l'edició, en l'apartat digital, no? Que comencem a posar doncs, càmeres d'enfoc o tot el que fem, tot això crea com un gra que a vegades doncs, o fem coses que poden danyar el que és la qualitat de la imatge i surten doncs, a les fotos. Per tant, una altra cosa doncs, a tenir en compte, imprimir fotos per veure com treballem i ja doncs, bueno, per sentir-nos realitzats, no? Que millor que tenir una foto nostra, que ja seria la culminació de tot el procés de planejar una fotografia, d'executar-la, editar-la i tenir-la doncs, impresa i que formi part de la decoració de la nostra casa, oficina, hotel i el que faci falta. Un altre consell, sobretot, utilitzar l'histograma per saber si no cremem res. És molt important l'histograma, la informació de tot el color de la nostra imatge. Aquí seria la part més de llums altes, per tant, com que l'esquema està just aquí baix, significa que no estic cremant res. Quan exposem les fotografies, les fotos, és preferible exposar doncs, el màxim cap a la dreta sense cremar res o un punt per sota perquè a l'hora de poder recuperar la imatge, bé, la informació, vull dir, del nostre negatiu, doncs sempre serà millor recuperar la part negativa, la part fosca, que no pas hi ha una cosa que està cremada. Sí que es pot recuperar una miqueta la informació, arreglar una miqueta si està cremat, però sempre és millor, doncs això, evitar cremar l'exposició. He vingut aquí al Parque Doramas a fer unes fotos d'aquest arbre tan maco. Oh, quin sol, quina cosa més maca. L'eterna primavera d'aquí de les Palmes. Fa calor, eh? Mireu quin arbre. Quin arbre més maco. Sí. Més tard passo les fotos. Gràcies.